La meva història és una història d'èxit. I vas començar de zero, no? Vaig començar de zero. Tenia molt clar el que havia de fer. I llavors, la recomanació és fer-ho. Estem entorn dels 20 milions d'euros ara mateix i, en principi, creixent. Quan obres una oficina a un país, necessites 1-2 anys per començar a funcionar. Bon dia a tothom, benvinguts al Manresa to the World. Avui començaré amb una història de fa uns quants anys que vam anar al McDonald's amb uns amics i per allà hi havia un Happy Meal i una de les joguines va ser curiós que vaig agafar la joguina i vaig buscar on l'havien fabricat. Llavors vaig buscar per internet i vaig veure que hi havia una empresa al darrere que es deia Bonus. Vaig anar al final de la web i vaig veure que estaven a Manresa. I em vaig quedar flipant, dic, com pot ser? En plan, la joguina aquesta és de Manresa. I a partir d'aquí, vaig anar investigant i avui hem convidat el Josep Porres, que és el fundador de Bonus, que és l'empresa que, entre altres coses, produeixes aquestes joguines, no? Efectivament, sí, sí. Merci per estar aquí. No, gràcies a vosaltres per convidar-me i espero explicar-vos la meva història, que podeu fer preguntes i és veritat que és una història singular i divertida i per tant esperem passar una bona estona. Perquè ara, Bonus, per situar-nos, a part d'això, de l'anècdota aquesta de les joguines del McDonald's, què fa? Qui sou? Nosaltres som una empresa líder amb el desenvolupament de promocions de màrqueting per consumidor infantil dirigides a gran consum, alimentació i retail. És a dir, el que fem és desenvolupar campanyes de màrqueting promocional dirigides a nens amb l'objectiu de generar tràfic a les botigues dels nostres clients, per exemple, McDonald's, Burger Kings, KFCs o empreses de restauració de QSR, Quick Service Restaurants, alimentació o retail. Segurament haureu anat a Carrefour i per cada 10 euros de tíquet us hauran donat un sobre de cromos dels Minions amb un punt que heu d'enganxar una cartilla. Doncs nosaltres el que fem és rebre briefing del client, entendre'l, baixar-lo i fer proposta de campanya per assolir els objectius del client, que en aquest cas, si és un retailer, el que vol és fidelitzar-lo i generar tràfic a les botigues i que vagin a Carrefour en comptes de Lidl, o Lidl en comptes de Carrefour. Si és una empresa d'una cadena de restauració, el que vol és enganxar més nens, bàsicament. Amb la col·leccionabilitat, generar que tornin a repetir. I si és alimentació, que Lineal escollin el seu producte abans d'un altre. I això és bàsicament el que ens dediquem. I ara mateix, d'equip i d'estructura i tot plegat, perquè estan des de Manresa, som una empresa que treballeu a França, Itàlia, Espanya... Aquí som 9 persones, tenim una oficina a França i una oficina a Itàlia de vendes i oficina a Hong Kong, perquè estem estructurats, diguem-ne que tenim una part productiva a Xina, que allà el que fem és, tenim oficina d'operacions i el que fem és desenvolupar aquí per fabricar allà en fàbriques subcontractades. Llavors tenim una unitat productiva, que era un proveïdor que vam comprar fa 5 anys, que està a Toledo, en aquest cas. Llavors aquí estem 9, som 75 persones a Toledo i a Hong Kong hi ha un equip de 5 persones. I a Madrid tens, a Toledo tens la fàbrica que també és de Bonus, que també és... Exacte, era un proveïdor i el 2018 vam comprar el 100% del capital. O sigui que Déu-n'hi-do. Ara, quan factureu? Estem entorn dels 20 milions d'euros ara mateix i en principi creixent. Amb un pla, aquest any jo crec que estarem ja més a prop dels 25 que dels 20, però el pla que tenim, i això és un pla, que els plans sempre s'han de treballar, però la veritat és que hem anat aconseguint tot el que havíem marcat sobre el paper i la idea és estar sobre els 40-50 milions en 5 anys. I tu vas planificant, no? En plan cada any com el aniràs construint o no ets de planificar? Sí, clar, això s'ha de planificar perquè has de dotar de recursos a l'empresa. Això té un càpex també a la part industrial i sobretot a obertura d'oficines. Quan obres una oficina a un país necessites 1-2 anys per començar a funcionar, però també és veritat que, clar, tenim clients que són multinacionals i un cop ja treballes per ells a Espanya, obrir França és més fàcil, o Alemanya, no? Ara la setmana que ve estic a Polònia, llavors estem en un pla ara de créixer. I el país on més vens ara mateix és Espanya o...? No, ara mateix és França, després Espanya i tercer Itàlia. Això sí que és to the wall, Sí. Internacional, o sigui, la part internacional pesa més que la d'aquí. Ara ja és quasi el 75%, que això és molt bo. Produir aquí és encara bastant econòmic si compares amb França, i llavors, a més, som més creatius, el nostre negoci té una part de creativitat molt important, a part de la industrial. Llavors, produir aquí per exportar sol ser, des d'un punt de vista
de costos molt interessant per països com Itàlia o França. Llavors ens està anant molt bé fora i volem seguir creixent fora. Aquest és una mica l'objectiu. I com vas començar? Perquè tu, Josep, vas començar de zero, no? Vaig començar de zero, sí. Jo vaig començar a treballar amb 18 anys a una empresa de Calaf que feia joguines per màquines expenedores, que no és per el que fem nosaltres ara, i allà vaig anar agafant know-how. Aquella empresa, jo tenia 24-25 anys, ja no m'acabava d'agradar el color que tenia, tot allò, jo veia allò un model de distribució bastant caduc i allà dintre ja vam obrir una línia de negoci de promocions de màrqueting amb tot el know-how de la producció de joguines que teníem, no? I va començar a anar bé. I llavors amb 27 anys, a mi em fan soci amb 26 de l'empresa, jo amb 27 marxo, perquè diguem-ne que no acabàvem d'estar alineats amb els socis fundadors, i amb 27 anys marxo i monto Bonus. També he de dir que tenia molt clar el que anava a fer i sabia on em posava, però tampoc pensava que... I vas anar a algun lloc que t'assessoressin per muntar l'empresa o tu amb el que ja havies après i en plan, la teva energia ja vas tirar-te a la piscina i vas anar i dic, monto una empresa i som-hi? Tenia molt clar el que havia de fer. Jo soc una persona bastant comercial, llavors tenia tota la part d'operacions la portava jo, parlava amb els proveïdors xinos, parlava amb la part de desenvolupament de producte, ho portava i al final amb aquesta nova línia ja era jo qui anava a vendre també. Llavors, clar, vaig pensar, si ja ho sé fer, doncs som-hi, no? I amb 27 anys tampoc tenia gaires coses més a perdre i li vaig dir un dia al meu pare, li vaig dir, mira, si ho provo i em va bé, si ho provo i em va bé, serà de puta mare, i si ho provo i no em va bé, em quedaré on estava, no? Tampoc tenia molts fondos, ni gaire que invertir, ni vaig emmerdar mai a ningú, em vaig espavilar, llavors tenia poc a perdre, no? I m'hi vaig posar, i ja el primer any va anar bé. O sigui, no és una història, igual molaria més que digués, no, és que el primer any les vaig passar putes i tal. No és veritat. O sigui, va anar bé, em vaig espavilar, el negoci va anar bastant bé des de l'inici, i llavors va anar creixent, i explota el tercer any quan comencem a exportar, més o menys. Però així va ser totalment de zero, sí. O sigui, amb 3.000 euros muntes l'empresa i li fots gas a l'assumpte i... Bueno, de fet, van passant coses. Jo vaig marxar de l'empresa, jo em vaig casar el 20 de juliol amb la meva dona i de fa 12 anys i vaig marxar a l'empresa un mes abans, que tothom deia, hòstia, aquest xaval està boig. I tenia 12.000 euros estalviats i li devia 6.000 euros al tio que ens va posar els mobles a casa. I el primer que vaig fer quan vaig arribar al viatge és anar a pagar els 6.000 euros al tio dels mobles i vaig començar amb 6.000 euros al compte. I, efectivament, amb un capital de 3.000 euros i... I què anava a dir? I quan... No un pis de lloguer, tampoc teníem nenes, és que, vull dir, era fàcil. Perquè ara tinc estructura a tots cantons, no? Però i quina ha sigut la part més difícil de muntar aquesta empresa? Rotllo, per exemple, ara que parlàvem del finançament, potser el fet de tenir grans volums, però si treballes per grans marques, potser és la part més complicada, o les operacions, o la venda... La part més complicada era que t'escoltessin aquestes empreses. Perquè, clar, evidentment no era McDonald's ni Burger King en aquell moment, eren empreses més petites, però igualment, quan acabes de començar i tens 27 anys, quan vas a picar a la porta d'algú et diuen, bueno, tu qui ets? Sí. Però bueno, jo sempre m'he manegat bé amb la gent, ja tenia algun clientet que havia començat a treballar allà dins que ja havia deixat bon sabor de boca, tenia molts proveïdors amb els quals havia treballat molt bé i sempre també havia deixat bon sabor de boca i vaig dir, bueno, som-hi. Llavors, clar, al principi comences a poc i no comences a anar a veure a Burger King, lògicament, però la part més complicada al principi i on ho passes pitjor és que has de picar 200 portes i 198 no t'atenen al telèfon. I jo és el que recordo més, diguem-ne, complicat. És la part que jo recordo més de dir, hòstia, perquè clar, et sents malament, hi ha moments que penses no me'n sortiré. Com tu vas acabant fent, en plan, perquè McDonald's et faci cas? No, clar, però McDonald's són comptes que agafes al cap de ja 9 o 10 anys. Pensa que McDonald's et fa unes auditories brutals socials, per posar un exemple, McDonald's, però tots aquests ho fan tots. Et fan unes auditories financeres brutals, o sigui, si estàs endeutat o no ho veuen molt clar, estàs fora.
Llavors, clar, al principi és totalment impossible que puguis treballar per ells. Ara, hi havia empreses més petitones, amb comandes més assequibles, que igualment s'havien de finançar, però que, bueno, deixaven marge, i jo estava sol a casa. Llavors deia, doncs, bueno, si faig aquesta comanda de 100.000 euros i me'n deixa 20.000 o 30.000, doncs som-hi. I això és el que vaig fer. I treballaves des de casa, no vas pillar oficina ni res? Primer treballava des de casa, que estava al carrer Carrasco i Formiguera, just a sobre del tòtem, allà tenia un pis llogat quan ens vam casar, i allà vaig començar. Llavors ja em vaig llogar una primera oficina al cap de 6 mesos, perquè ja, bueno, al cap de 2 setmanes de començar jo ja vaig agafar una persona, però que anava a èxit. Era una persona que havia vingut a demanar feina a l'empresa on jo treballava, i com que no tenia diners li vaig dir, mira, sí, me'l vaig trobar pel passeig, jo anava amb moto, i dic, sí, estic muntant això, si vols venir, anem a èxit. Si surt la comanda, t'emportes tant. I el tio no tenia feina i va venir. I què? I clar, llavors ja vam agafar una oficineta. És que al cap de 3, 4, 5 mesos la cosa ja va començar a funcionar. El tio va vendre o no? El tio va prendre, ja no hi és, aquest noi. Però va vendre, vull dir, portava tota la part de disseny i tot això. Vendre ja ho feia jo. Jo comprava, venia, fotia tot jo. Però clar, necessitava algú que em fes els 4 dissenys. En aquell moment eren 4. Clar, dissenyàveu les joguines o com? Exacte. Els conceptes, molt simple en aquell moment, era conceptes. Clar, ara les campanyes són superextenses, hi ha molt valor afegit darrere, hi ha una numèrica, de més, associada a la campanya, però al principi era comprar i vendre joguines. I necessitava algú que les dissenyés, no? I vaig trobar aquesta persona i, bueno, i doncs així es va ser. Llavors vam agafar una oficina a la plaça Independència i després d'allà on vam anar? Al Catalònia i del Catalònia aquí a la plaça Sant Domènec. Sí, que aquí també és un lloc molt visible, està guai. Tampoc sap massa bé la gent què fem. Sí, això també t'ho volia demanar. Com és que, o sigui, et coneix molta gent aquí a Manresa, però la marca, per exemple, la Nau la tens a Madrid, no? I potser és com que, no sé, estàs però no estàs, rotllo... Ja m'agrada, una mica també. Sí, clar, és que és un negoci B2B, això és el primer. Segon, l'estructura no se la tenim fora d'aquí. I clar, tenim allà una oficina que sí que es veu, però tampoc no, la gent no acaba d'entendre massa què fem. Em diuen el del McDonald's, el dels cromos i el de, no sé, tinc 2 o 3 d'allò, però la gent no acaba d'entendre, sí, el del Huevos Kinder, és veritat. Huevos Kinder també els feu vosaltres? Bueno, les capsuletes, una part, no totes, igual que tampoc fem tot per McDonald's, vull dir, no m'agradaria. Però sí, és veritat que tal. Jo conec a molta gent a Manresa perquè jo soc orgullós manresà i faig molta vida social aquí i, a més, jo no em mouré mai d'aquí perquè a mi m'encanta Manresa, visc aquí, tinc la meva família aquí, les nenes van aquí al col·le i... Clar, aquí anava una de les preguntes que sempre fem, en plan, no et planteges portar l'empresa a un altre lloc que no sigui Manresa? La seu central, diguéssim. No, això segur que no. En tot cas, obrir alguna més aquí, sí. Llavors, no, el que està clar és que aquí estem i aquí volem seguir creixent i aquí ens quedarem. I per fitxar la gent? Perquè clar, suposo que necessites gent molt especialitzada, que a Manresa potser no hi viuen, perquè tampoc són tanta gent, com t'ho fas? Efectivament, hi ha poca gent de Manresa, és gent que ve tota de fora, perquè és gent que ve de la indústria de la joguina normalment, de la indústria del licensing, llavors venen de fora. Perquè aquí a Manresa, clar, puc agafar gent de logística, que ja els tenim, però una persona que sigui un enginyer que hagi de desenvolupar una joguina, necessites algú que ja... No pots agafar un enginyer que faci cadires. Llavors, hem d'anar a buscar gent aquí o allà. I jo què sé, el francès, l'oficina francesa és un francès que s'ha anat a viure allà i a l'italià. A italià en tenim 2 persones ara, que són italians. Vull dir, has d'anar buscant... I com trobes aquesta gent? En plan, quan em vas dir que tenies gent a França i Itàlia, vaig pensar, però com s'ho ha fet per trobar gent que l'encertis? Perquè trobar la persona adequada pel teu equip ja és molt complicat de normal, doncs imagina't trobar una persona en un altre país. Al final els coneixes i al final també fas processos de selecció i després tots els recruiters aquests ja saben on han d'anar a picar. Però clar, és el gran repte de les empreses avui en dia, jo crec que és el tema del personal. I a mi és una cosa que em té una mica fregit, també. Vull dir, en general, sí, el tema de la gent és complicat, Però també és veritat que a força d'anar passant el temps, nosaltres tenim molt bon equip ara
Però clar, necessites temps, maduració, fer canvis, si una cosa no funciona, canviar-la i després que l'equip engrani, però es fan processos de selecció i hòstia, hi ha gent molt bona i molt vàlida i jo estic també molt orgullós de l'equip que tenim ara, que ens està funcionant molt bé. Hi ha algun que, bueno, els perfils que tens tots són sèniors, m'imagino, en plan... Sí. I la gent que vas fitxar al principi, també eren gent que tenies fitxada que era sènior, bueno, fitxada que coneixies, que... Hi ha poca gent de l'inici, o sigui, també és veritat que hi ha poca gent molt nova. Bueno, aquest any hi ha 3 persones noves, però tota la resta de l'equip ja porta més de 5 anys, però menys de 8, és a dir, clar, efectivament, quan vas creixent necessites d'un equip potser més professionalitzat, llavors hem anat fent canvis. També és veritat que quan l'empresa creix té unes necessitats diferents que tenia fa 5, 6, 7 anys i llavors has d'anar fent canvis. Però els canvis a vegades, els canvis s'han de fer, però els canvis a vegades no són fàcils, perquè fer canvis implica que les coses no funcionin del tot des del primer minut, però quan hi ha talent al final. I competència? Perquè, clar, quan vaig estar investigant vaig veure que, al ser una cosa tan nínxol, sembla que no hi hagi molta competència, però abans deies que sí que n'hi ha. Tal. Sí, el que passa és que és tan nínxol... Teniu competència vosaltres o no...? Sí que en tenim. El que passa és que siguin agències i industrials, no. Però hi ha agències i agències molt grosses. D'entrada, si no tingués competència, seria un problema, perquè vol dir que tinc un negoci que no és escalable. Llavors, això seria un problema. Tenim molta competència i molt més grossa que nosaltres. El que passa és que és tan nitxo que costa que l'arribis a trobar, però sí que n'hi ha, sí. Estan per aquí o estan per ahí? Hi ha de tot. Tenim des de competidors que facturen 5 milions d'euros fins a que en facturen 800. Hi ha un parell de monstres, un holandès i un anglès, que estan entorn dels 700-800 milions. Però clar, estructures molt grans ja, Llavors, piano. Fins on voleu arribar vosaltres? Jo tinc 40 anys. Tinc moltes ganes de... Ho vas fer ara fa poc? La setmana passada. Felicitats. Gràcies. Jo tinc moltes ganes de seguir. A més, ara estem en un bon moment, perquè a més l'empresa és molt solvent, a part del que factura és una empresa que és molt solvent. Estem en un punt de creixement ja sostingut, o sigui, no és un pico, sinó que l'empresa ja la veus que té des de fa anys solera i va amb una inèrcia molt positiva. Llavors, clar, quan et trobes també còmode, és un moment que també tu et sents més fort per seguir creixent, no? I ara estem en aquest moment. El que passa és que, clar, això va acompanyat d'estrès i feina i això també en tinc una miqueta. Però, clar, res és gratis, no? Llavors, on vull arribar? Com et comentava, de moment vull seguir fent copy-paste del que hem vingut fent, que ens funciona molt bé, seguir creixent a fora i obrir alguna nova línia de negoci, també portem en ment. Sempre seguim fidels al que fem, perquè no ens volem sortir, sabem fer show i volem maximitzar el que sabem fer i a seguir endavant. Per la gent que comença o que porta, per exemple, 2 anys empenyent un projecte, si fossis tu la persona aquesta que està començant i que portes aquests 2 anys, ara amb la perspectiva, tu què li diries? Clar, la meva història és una història d'èxit, no? Llavors, jo tot el que puc dir és positiu. Com et deia, jo no recordo cap moment de passar-ho malament. Home, recordo moments d'estrès i de tal, però com que tothom diu que al principi, és el típic, no? Al principi es passa malament. Jo no tinc aquest record, llavors. També és veritat que no tenia ni nenes, ni tenia res. Tenia un pis de lloguer i punto. Llavors, clar, no tenia pressió i tot va ser fàcil. Llavors, la recomanació és fer-ho, perquè a mi, clar, m'ha canviat la vida no només a mi, ha canviat la vida dels meus pares, la vida de tota la meva família és diferent de la de fa 12 anys. Llavors, clar, tot és positiu, no puc dir res més. S'ha de ponderar sempre on te poses, però si tens una idea clara i l'energia per fer-ho, indiscutiblement ho tornaria a fer 10.000 vegades. I per tant, la recomanació és de fer-ho, no puc dir una altra cosa. Llavors, l'altre dia, quan ens vam conèixer, em vas explicar una mica el procés o sigui, com el vostre procés intern, des de que li plantegeu a un client una possible campanya, això. Em va encuriosir molt perquè vaig veure que també parlàveu amb els drets amb els que tenen els drets de les pel·lícules, les temporades, les estrenes i tal.
Jo no en tinc ni idea perquè no sé com funciona aquest sector, però em va fer molta gràcia perquè teníeu des del principi que la negociació d'un contracte fins al final que feu un entregable. Si poguessis explicar una mica com us ho feu, totes aquestes operacions que teniu a dintre, que són molt diverses i es complementen superbé? Doncs mira, el tema és, clar, ja tenim una sèrie de clients i seguim obrint clients, que ens truquen i ens diuen, mira, tinc una necessitat de fer això, amb un briefing més o menys clar, perquè a vegades el briefing són 2 línies. No sé què he de fer, digue-m'ho tu. Tipo, per exemple, què et poden demanar? No, doncs mira, vull fer una Vaticao a l'estiu, a veure quina he de fer, què hi ha de tendència, quines marques hi ha l'any que ve, què hi ha al cine, i fes-me un plantejament de la campanya. Això pot ser que sigui una marca d'alimentació, que et digui... Pot ser un Colacao, o pot ser un Fosquitos, o pot ser un PepsiCo, pot ser un McDonald's. Mira, ahir, per exemple, estava a Madrid, no? I vam fer reunions, vam estar fent reunió al vespre, a la tarda vam estar a McDonald's justament, i al matí vam fer reunions, vam veure amb Universal, que són els propietaris de marques com Minions, DreamWorks, i bueno, en tenen un munt. Vale? Després veiem a Disney, després vam anar a Warner Bros, que té també un munt de llicències que suposo que ja les coneixeu, Looney Tunes, Harry Potter i tal. Llavors, el que fem nosaltres és entendre sempre què hi ha, perquè quan ens arriba un briefing, en cas que sigui d'aplicació posar-hi una llicència, posar-la i entendre què arriba. Llavors, ens arriba el briefing més obert o més tancat, l'analitzem, depèn del target de consumidor, li posem una llicència o una altra, perquè clar, si el briefing és que vol agafar nenes, doncs no li posarem Batman, li posarem Barbie, no? Ho analitzem, parlem amb les marques, baixem una sèrie de conceptes, d'acord a un budget i a una sèrie de paràmetres que se'ns envien, i llavors, un cop el client ha escollit, ho produïm o a Xina o a Toledo. A Toledo és més tota la part de plàstic, paper, cartró, és a dir, trading cards, datus, tazos i tot aquest tipus de cosa més de paper i cartró. Mítics tazos, Mítics tazos. Els tazos és històric. N'hem fet diversos milions, en seguim fent. Sí, i tatuatges i tot això en fem molts. I això és el que fem nosaltres aquí. I tota la part de plàstic o tèxtil o, jo què sé, les tovalloles dels Minions, del McDonald's, doncs això es fa tot a Xina. Llavors, estem parlant tota l'estona de McDonald's, però tenim molts altres clients, però és per il·lustrar una miqueta com ho fem. Llavors, el client tria, es fabrica o aquí o allà, i si és a Xina ho importem, amb tots els problemes del món ara, amb el tema logístic que ja coneixem, perquè ara el contenidor, en comptes de tardar 4 setmanes, en tarda 8, amb tot el follon que hi ha amb el canal de Suez i tot això, i si no, ho fabriquem aquí. I ara el tema de la producció nacional, la veritat és que està tirant molt bé, és una de les palanques de creixement. Que a part de ser un avantatge competitiu per nosaltres, els clients cada cop volen fabricar menys a Àsia. Per un tema de timings i d'inseguretats, i llavors això és el que ens està també permetent créixer, tenir la producció nacional. És a dir, ens arriba un briefing més o menys tancat, es fa tot el procés, amb o sense llicència, es pensa en l'article, es pensa si ha de portar un afegit digital o no, és a dir, tot això també ho fem, es mesura amb unes mètriques i diguem-ne, s'acorda amb el client quina repercussió ha acabat tenint la campanya, finalment produïm i entreguem. I fins i tot si vol que ens encarreguem de l'espot de tele i tal, també ho fem, tot i que no és el nostre fort. Això és com funciona més o menys un procés. Déu-n'hi-do. Bueno, és molt escuet, però és més o menys. A mi el que em va sobtar més va ser tota la part de dret. És a dir, clar, aquí no és un tema de gestió de drets que no té res a veure amb el que sigui, jo què sé. Bueno, és que no té res a veure tampoc la producció d'una joguina amb una idea creativa, però que són com mons diferents. Clar, a veure, el món dels drets és... Vale, ara farem Barbie. Has d'anar a veure a Mattel, en aquest cas, que és qui té els drets, la propietat de Barbie. Té un departament de licensing, normalment, que gestiona les llicències que es donen. Que la categoria estigui lliure. Has d'acotar un temps. Els has de fer un business plan. Què farem, què no. Llavors, això va a canvi d'un royalties, evidentment, un mínim garantit, o un flat fee, se li diu. Per campanya, pagues els drets i llavors pots produir amb la seva marca, que per suposat ells aproven tot, no és que et diuen fes, et donen una guia d'estils, has de desenvolupar d'acord aquella guia d'estils i
i ells t'han d'anar provant els processos. O sigui, en plan, guia d'estil, rotllo, els colors, les línies, el disseny, tot això, no? Formes, exacte, i no pots fer el que vulguis. O sigui, diguem-ne que està com molt estipulat el que et deixen fer i el que no. No pots fer, que sé, un Doraemon així raro. No, no pots fer un Doraemon raro. A més, el Doraemon és japonès i són bastant... Ha de ser el Doraemon així, amb aquesta manera, no? Exacte, exacte. El Doraemon o qualsevol altra marca, Bueno, sí, per dir alguna cosa, vull dir, per un exemple. Ara estem fent, per exemple, unes pulseres de citronela per la marca Relec, que no sé si us sona. És una marca que està a farmàcies, unes pulseres de citronela, que són del Doraemon, ja les veuràs. I perquè ara sortiran d'aquí 2 mesos, estan a les farmàcies. I ha sigut un procés d'aprovació una mica intens. Ja que has tret el Doraemon... I tu te'n recordes la primera vegada que... No sé quin client... Quin client va ser el més... Quan vas aconseguir el primer client gran? Tu te'n recordes, això, com va ser? Sí, tinc la comanda marcada. Sí. Va ser Calice. El primer client de bonus va ser Calice, els gelats. Perquè jo tenia I eren uns tatuatges de Monster High. No sé si et sona Monster High. Sí. Que brillaven a la foscor. Això va ser la primera comanda que Aquests tatuatges no els recordo jo, però... No, encara en tinc jo, ja te'n donaré dos. Aquesta va ser la primera comanda que vam fer. Jo tenia un bon amic, que ara és el meu director comercial, que és el Flavio, que treballava a Mattel, de director de llicències, i em va ajudar molt perquè li va dir a Calice que havia de comprar a nosaltres, que érem la seva agència, i aquesta va ser la primera comanda. Em recordo com si fos ahir, sí, bastant especial. I llavors com us ho vau fer? Perquè clar, si estaves tu... Bueno, ets tu i... Era jo i un dissenyador i un fabricant que jo li vaig dir, bueno, jo no tinc un duro, llavors tinc aquesta comanda, jo et pago quan la cobri. Que et va fer cas? Sí. Em va fer cas. Ara aquesta fàbrica és la fàbrica que és propietat de Bonus, però va ser així. I aquest model exacte de tu fabrica i jo quan cobri et pago, doncs és el que vaig anar fent. Clar. Perquè no tenia un duro. Vull dir, bàsicament ho podia fer d'una altra manera i Calice no et paga per anticipat. Clar, és que finançar un creixement perquè el primer any... El primer any vam vendre 1 milió d'euros ja. Clar, per vendre 1 milió d'euros has d'haver produït per valor d'1 milió d'euros tots aquests calés. Si tenies 6.000 euros al banc o alguna cosa així quan vas començar, com finances un creixement? Circulant de 200.000 euros més o menys has de tenir. I com finances això? Doncs els proveïdors. Però jo sempre m'havia portat bé i em vaig seguir portant bé. És a dir, el primer que feia quan cobrava era pagar, perquè era indispensable per seguir. I això és el que vaig fer. Cobrava i pagava. I llavors vam anar fent la roda aquesta i es va anar fent gran fins que... Bueno, jo vaig estar un any anant amb el cotxe a la meva dona. Jo no tenia cotxe perquè tenia un cotxe renting de l'empresa on treballava i clarament no em vaig comprar un cotxe. Després ja sí, però al principi no. I anava amb el cotxe a la meva dona i pagàvem un pis de lloguer i no tenia cap despesa. Llavors vaig dir, bueno, doncs saps què? Amb el sou de la meva dona vivim, no paguem cotxe, només el lloguer paguem i anem fent. I vaig estar un any sense cobrar sou i de forma que l'empresa va agafar una mica de volum. El cash flow aquest que es va movent. Exacte. I així va ser. Home, clar, al principi evidentment tampoc va sobrat, però tampoc, ja et dic, no recordo jo passar... Bueno, i finançar tot aquest creixement tan ràpid... Sí. Cal molt ordre, en realitat, o què? Sí, cal ordre. Jo sóc una persona bastant endreçada amb això. A més, jo venia d'una empresa amb molts problemes. Sobreendeutada, no generava caixa, generava pèrdues, sobreestructurada, i ja jo venia molt escamat d'allò. Vaig aprendre molt i van ser uns anys superfeliços, però jo venia molt escamat perquè venien els proveïdors que no cobraven i tal, i no me n'encarregava jo, no era la meva empresa, però venia escamat i vaig dir amb la banca no treballaré mai. De fet, els pobres de la banca estan fregits perquè és complicat treballar amb mi. Perquè una altra cosa és que ens autofinancem tot. O sigui, endeutament zero, seguim creixent, l'empresa genera caixa, doncs a seguir. No tenim estocs, és un model de negoci en aquest sentit molt xulo perquè comprem o produïm el que ja hem venut. Ets quasi com una startup sense... Bueno, o sí, ets bastant startup sense... Potser la part tecnològica, que bueno, la teniu una mica, però no és la base del producte. Bueno, a veure, al final és una empresa... No sé si seria startup una bona... A part que ja tenim 12 anys, però el component aquest tecnològic de les startups el tenim en certa part, però som una empresa de venda de joguines, al final, realment. I això és el que fem. I sí,
A nivell financer estem estructurats d'aquesta manera, molt ordre, però també és fàcil quan el negoci funciona tenir ordre. Al final, bueno, si entren més dels que surten és fàcil la cosa. El problema és quan és al revés, no? Sí, sí. I què anava a dir? Quin creus que és el secret, o els ingredients que han fet que Bonus funcioni tan bé? Home, jo crec que és un conjunt de coses. Una bona idea, molta energia i dedicació. Ara estem explicant tot lo maco, però també hi ha pollastres, I quan hi ha un pollastre aquí són pollastres interessants, perquè són volums molt grans, són cadenes molt grans, penalitzacions, vull dir, ojo que també jo soc un tio que vaig sobrecarregat d'estrès, no tot són flors i violes. Perdona, la pregunta que m'havies fet era? Quins són els ingredients que tu ara amb el temps veus que han fet que Bonus sigui un projecte d'èxit? Una bona idea, determinació, molt de treball. Si et fixes, el logo de Bonus porta una formiga, que ja està des de l'inici, que això vol dir treball i constància. Això no em falta a casa meva. I tota la gent és així. Perquè el que no és així està fora, perquè a més l'empresa va molt ràpid, és un sector molt dinàmic, molt ràpid, i per tant s'ha de treballar molt. Llavors, constància, una gran dosi de creativitat, que jo crec que això és aplicable no només al nostre sector, sinó avui en dia a tots, creativitat, i, evidentment, una bona idea. Si tens tot i tens una idea de pena, malauradament no funcionarà, no? I després això, ser molt metòdic i endreçat. I jo sóc una persona que soc fins i tot un pèl massa, però soc molt quadriculat i això ha fet que les coses funcionin. No, és que el circuit d'operacions que tens dintre no és fàcil, rotllo tenir tot això organitzat i amb aquesta estructura que pel volum que teniu, sense comptar la planta de Toledo, moveu moltes coses sent relativament poca gent. Sí. Per això també us permet tenir un... Per això la gent està estressada. No, però sí. No, a veure, podríem tenir més estructura, però està de moment correcte. A fàbrica no podem tenir menys, perquè al final necessita gent que produeixi. Però a fàbrica tinc una persona que, a més, és nova de fa 2 mesos, que és qui ho porta, una persona de Granollers que ha anat a viure allà. Allà he fet alguns canvis que eren necessaris, perquè l'expropietat estava dintre de l'empresa fins fa 2 mesos i ara això ha canviat. Però a fàbrica ho tenim també estructurat. És la part, diguem-ne, d'estructura més pesada que tenim, però és una gran avantatge competitiva i és una palanca de creixement molt bèstia per nosaltres, el tema de tenir la fàbrica, i seguirem invertint i apostant en això. I una pregunta ja més en plan com a emprenedor, empresari, persona. Tu com t'ho fas per no emportar-te els problemes a casa? Me'ls emporto. Sí. Donaries alguna cosa que podria servir? No et vull dir mentides. Jo estic 365 dies, 24 hores connectat. És així. Però a casa meva ja ho saben, intento estar més o menys tranquil, però jo estic tot el dia connectat, treballant. O sigui, el que està clar és que ningú regala res. Ningú. I, ostres, un model d'èxit que funcioni. Ara ja tinc gent que pren decisions i, ostres, m'he après a delegar ja fa 6 o 7 anys, que també al principi em va costar, Però ara ja tinc gent que ho porta, però jo hi soc molt, estic pensant molt, i quan cau un pollastre gros em cau a mi, però i quan hi ha un problema me l'emporto a casa, perquè ja dic, quan hi ha un problema solen ser problemes grossos, no són coses petites. O sigui, un retras en una producció d'aquest tipus fa que hi hagi una campanya de tele contractada que no la poden tenir, fa que el nostre client no pugui entregar el seu producte a Mercadona i li caiguin unes penalitzacions de collons, saps? Vull dir, i llavors, clar, tot aquest nervi cau avall. I al final la sang no arriba mai al riu, això sempre ho diem. Però, quan hi ha situacions de tensió, jo no sé com no endur-me'ls a casa. Igual hauria d'aprendre, però de moment me'ls emporto, una miqueta. Vale. Però també els caps de setmana intento gaudir. Vull dir... I no treballes els caps de setmana? No, això és una cosa bona que els clients, com que són departaments de màrqueting, són fora. Llavors no et toquen la fava. Sí. Molt bé. I et ficaràs en altres merders a part de Bonus? Bueno, ja faig una mica de construcció, de promoció immobiliària, però quasi com a hobby o com a inversió.
Però, hòstia, no, tinc ganes d'estar centrat. Crec que és important tenir foco. Això funciona, anem a fer gran això. Tocar masses pals, al final, pot fer que et descentris. Llavors, el meu foco és bonus i vull fer créixer. El que he dit abans del copy-paste, això és el que hem de seguir fent. I obrir noves línies de negoci, però sempre dintre del nostre model de negoci i del que sabem fer. I després, si fas una miqueta de promoció immobiliària, que quasi és per passar-m'ho bé que per res. Però fora d'això no tinc pensat fer grans coses. Doncs al final, entre totes aquestes marques que són o poden no ser clients teus, però hi ha molta competència a vegades, a nivell, per exemple, els cereals, per exemple, és un cas molt clar de que quasi tots tenen algun producte així de token a l'hora de comprar-los, que un pot ser dels Minions, no ho conec ara mateix. Això realment, quan ja tothom ho està fent, dona un resultat a aquestes marques o ja és més perquè la competència ho fa i nosaltres ho hem de fer sí o sí? Una mica les dues coses. Pensa que tampoc sempre porta alguna cosa. Si tu et fixes al Nesquik, ara l'última que vam fer va ser unes gorres de Star Wars fa 3 mesos i ara no hi ha res. Llavors, això ja està mesurat, està medit tot això perquè tingui impacte. Efectivament, si sempre t'estan donant alguna cosa, malament. A més, solen ser sempre coses diferents. No hi ha un producte un any perquè al cap de 2 mesos cau. Després són col·leccionables normalment i després, efectivament, si la teva competència ho fa, tu ho has de fer, perquè o et diferencies en preu, o sigui, Mercadona no és molt amic d'això, per això no em cau massa bé. Nosaltres venem a grans marques. Les grans marques avui en dia no van a competir per preu, s'han de diferenciar amb alguna altra cosa. Llavors per ells és una mica una droga, d'alguna forma, perquè estan obligats a fer-ho si es volen diferenciar d'una altra forma que no sigui a preu. Jo, per exemple, gastava molt Colacao, no Nesquik, però gastava molt Colacao i el gastava a perols. I cada 2 mesos que gastàvem una caixa d'aquelles grosses... Sí, exacte, aquest el gros que feien, doncs llavors arribava una cosa cada cop diferent. I clar, al final trobaves que cada cop n'hi havia una, no era una qüestió aquestes que canviaven, sinó cada cop era... És a dir, sí que anaven canviant, però sempre hi havia alguna cosa. És a dir, un cop era una batidora, l'altre era una gorra, l'altre era un patinet raro que donaven, saps? És a dir, doncs moltes coses d'aquestes. Sí. Ja dic, sol tenir una certa recurrència, per sort per nosaltres, però no és sempre, i sempre és diferent. A més, si et fixes en això que dius, et regalaven un patinet i el pack de 5 quilos val 8 euros. Clar, és que si vols anar a comprar un patinet, et surt més a compte anar a comprar el Colacao i m'explico? Llavors, aquesta és una mica la gràcia. Value for money, no?, que es diu. Jo et volia parlar sobre el valor social una mica que se li està donant a les joguines. És a dir, abans, per exemple, es feia un Action Man, portava 2 escopetes i ja està, no passava res. Però ara és com que sobretot els pares diuen ostres, aquest Action Man porta 2 escopetes perquè, pel moment social que vivim, perquè sobretot també es miren molt les coses i si us havíeu trobat mai, la pregunta és si us havíeu trobat mai de dir, hòstia, estem fent una joguina, estem fent una campanya, revisem-la i adaptem-la als valors d'ara. Sempre, 100%. Pensa que les marques estan molt preocupades perquè, clar, construir una marca els ha costat molts milions d'euros i molts anys. Llavors, això és la seva gran preocupació. No només, o sigui, pistoles d'aigua sí que n'hem fet, però més enllà d'això, ítems bèl·lics està totalment prohibit des de fa anys i ni se m'acudiria plantejar-ho a ningú perquè vol dir que no tens ni puta idea del teu negoci si planteges això, no? I no només això, sinó després hi ha tota una part normativa molt bèstia de seguretat en matèria de joguines. És a dir, quan tu fabriques alguna cosa no ho fabriques perquè sí, sinó ja quan fas tota la creació de l'article, que són articles que són fabricats ad hoc pels clients, comences fent unes maquetes, o sigui, fas un 3D, després passes a fer una maqueta, fas un motllo, injectes i produeixes, no? Tot això després va a laboratori a testar. Test de químics, tests físics, llavors, clar, això has d'estar... Bueno, tenim un departament que només fa això, perquè és super important. Nosaltres l'any passat la dada em sembla que eren 240 milions d'unitats de productes al mercat. Milions d'unitats. Pensa que hi ha unitats que un tatuatge val 1 cèntim, Vull dir, no són articles d'1 euro. Clar, en 240 milions d'ítems, tenir 10 problemes, que no els hem tingut, no els tenim, però és fàcil, no? 10 consumidors que volen simplement treure rèdit de queixar-se d'algú.
doncs clar, ho has de mesurar molt i per tant, efectivament a nivell conceptual és algo ja del nostre ADN i de la competència, vull dir. I després en matèria de seguretat també és molt important perquè ja dic, les marques no se la volen jugar. Ells al final venen, en aquest cas, Colacao, no? Llavors venen Colacao, són empreses d'alimentació, no són empreses de joguines, i ells et posen a tu fer això, però no volen problemes, perquè si no deixarien de vendre Colacao, no? I ha passat a Kinder que hi ha hagut algun accident, i clar, imagina't, quan això passa, doncs és un problema gros. Si no ho tens tot molt, molt perfecte, i a més hi ha responsabilitats penals, vull dir que per suposat que estem molt a sobre i és bàsic. I des de que vau començar ara fa, no sé, per exemple, quan vau començar a fabricar per McDonald's fins ara, com ha canviat aquest procés creatiu a l'hora de pensar en aquest aspecte? Com ha canviat? Bueno, les tendències canvien. No sé si t'has fixat que ara més, en el cas d'aquest client concret, totes les joguines són de paper i cartró. No sé si... Sí, que això és positiu en aquest cas, no? Però, clar, hi ha una tendència ara cap a tot lo eco-friendly. Hi ha una normativa europea, a França ja s'està aplicant, pel que fa a QSR, només, la resta de mercats no, però hi ha una normativa europea que prohibeix ja les joguines de plàstic en menús infantils a partir de l'any que ve. Imagina't el canvi que hi ha hagut aquí, no?, amb això. Llavors t'has d'adaptar a fer coses supercreatives i que siguin originals i atractives. Llavors ha canviat molt. Ha canviat molt perquè el món està canviant i llavors tu has d'anar-te adaptant, no? I això és el que fem. Ha canviat moltíssim en tot. Ara ho has dit, tendències una mica més globals i eco-friendly. Tu, des del teu punt de vista d'empresari, tu veus alguna tendència global que sigui negatiu o positiu que tu veus com a oportunitat o com una amenaça? Bueno, hi ha tot el tema del paper més que plàstic, que jo crec que és una oportunitat, perquè a més és el que nosaltres fabriquem aquí. Hi ha un tema molt clar de relocalitzar les unitats productives. O sigui, fa 15 anys, quan jo vaig començar, anar a Xina era una passada. Jo vaig anar a Xina amb 18 anys i tenia una màgia increïble. Et parlo de fa 20 anys, no, 22 ja. Tenia màgia allà, era espectacular. Ara anar a Xina, o sigui, hi va tothom, després de saber fer el teu negoci, però anar-hi és molt fàcil. Parlar amb un xino avui en dia, mira si és senzill, no? I, a més, la gent està cansada ja, perquè o ho tens molt controlat i nosaltres tenim allà una mica d'estructura, però és que si no els xinos, vull dir, són molt complicats. Que per cert estan ara de vacances. Però els estimem molt, que no es pensi el contrari, I tal, llavors jo crec que hi ha una oportunitat pel tema del paper per un cantó, com us deia, però sobretot pel tema de que et torni una miqueta a la indústria, que crec que ho necessitem. És bàsic. El problema gros el tenim amb la classe política que no ajuda. Llavors, no ajuda. Aquí tothom s'omple la boca de parlar que portem les indústries i fem, però no fan res. Més aviat es dediquen a xupar, a parlar i a donar pel sac. Això sí que ho dic obertament i si ho senten, m'és igual. Llavors, que és la veritat, no? Llavors, per sort, jo crec que això és una tendència que és ja obligatòria perquè els nostres mateixos clients ho estan demanant. Vull fabricar aquí, Xina no. O sigui, els briefings és Xina no, cada cop més. I això és boníssim, perquè això ha passat després del Covid. I cada cop més, O sigui, en el nostre sector, i jo no crec que siguem l'únic sector. Això ho estem veient, que la gent vol tal. Ara bé, si no posem les palanques o les ajudes... Mira, no m'agrada parlar d'ajudes, perquè a mi no necessito que m'ajudin. El que necessito és que no em donguin pel sac i que no em posin pals a les rodes. Si fóssim capaços d'aconseguir respectar a l'empresari i que vingués, se sentís còmode i no es veiés rodejat d'amenaces, seria un festival, perquè jo crec que hi ha una tendència a tornar cap aquí. És la sensació que tinc i per mi és una gran oportunitat que tenim com a societat. També volia demanar, és a dir, al final amb el sector que tens, que és molt de gran consum i de grans marques que estan a vegades al peu del canó directament amb el consumidor, una mica com veus l'economia de cara al proper any? És a dir, tu sí que ens has dit que veies un creixement per la vostra empresa, per tant no ho deus veure tan malament. No sé si al final és una expansió d'agafar més marques o realment que veus que l'economia va de cara endavant i que no hi haurà cap recessió o com veus en general el futur del mercat? Jo
això ho dividiria en dos blocs. Nosaltres i com veig l'economia globalment parlant. Nosaltres, quan jo monto l'empresa el 2011, estava caient una interessant. Veníem de la crisi immobiliària i tal, i tothom deia, però fins i tot els meus pares, que m'estimen molt, deien, ostres, no ho veiem clar, ojo, Jo pensava, però si ara mateix decréixer no puc decréixer perquè no venc res. Llavors, tot és més. Doncs clar, jo el 2011 vaig créixer perquè de 0 a 2 o 1 ja vaig créixer, no? Clar, si agafes una empresa que el 2011 venia d'un creixement del 2008, segurament va decréixer. Per tant, globalment segurament no estem en un moment espectacular. Ara, des d'un punt de vista personal, si jo agafo mercats o agafo més quota de mercat on estic, però sobretot obro nous mercats, creixeré. I encara que Espanya em decreixi una mica, que ja m'ha passat, o sigui, tenim clients que ens compren menys, perquè tenen menys rotació, perquè al final el seu consumidor compra menys, perquè no destina els diners a allò, sinó a una altra cosa més de primera necessitat. Això passa. Per què creixem? Doncs perquè obrim França, obrim Itàlia i fem altres coses, no? La setmana que ve em vaig a Polònia, per exemple. Llavors, evidentment hi ha una situació que no és la més halagüenya. Jo crec que això és evident, no? Des d'un punt de vista personal, a mi no em fa cap por. No em fa cap por perquè al final tu has de seguir creixent i has de seguir tocant les tecles per créixer. I si alguna cosa et decreix, que decreix, doncs que et compensi tot l'altre que toques i fas, no? Per exemple, estem obrint canals nous, estem fent coses, no? Llavors, ja dic, des d'un punt de vista global no ho veig molt clar, des d'un punt de vista personal penso que ens hem d'espavilar i quedar-te plorant a casa, tot està molt mal, a mi no m'ha agradat mai. I hi ha molta gent que plora molt, Sí. I jo intento, aquesta gent, quan els veig, fotre el camp, perquè la mala sort s'enganxa, a més, Llavors, sí. Llavors, escolta, anar endavant a tope, no tirar coets perquè s'ha d'estar centrat, però no hi ha motius per plorar, s'ha d'estar a tope i no hi ha una altra forma de veure-ho, això. Almenys és la meva manera de veure les coses. En algun moment, des que vas obrir l'empresa, has fet algun canvi de mentalitat, de dir això no vaig per aquí i tornem a lo segur? És bona pregunta. A veure, hi ha un moment que passes de ser un negoci a ser una empresa. I aquest punt no és fàcil, perquè, clar, tu estàs còmode també. Dius, jo facturo 4 o 5 milionets, guanyo el meu, vic de puta mare, per què m'he de complicar? És un punt d'inflexió. Però jo també tinc clar que o creixes o decreixes. Això és així. Llavors, seguint amb el que deia ara, s'ha de ser valent, no? Tirar enrere sempre és possible, i més si tens l'esquena ampla i financerament estàs bé, escolta, posar el freno sempre el pots posar. Però si les coses van bé, no veig jo per què no d'allò. Ara bé, quan vens de zero, les coses funcionen i tal, hi ha un punt d'inflexió que potser és aquest que dius, a veure, què faig? Em quedo com estic o tiro gas? Això m'ho he plantejat, ara ja no, però m'ho havia plantejat. Per exemple, quan vam comprar la fàbrica jo no ho veia clar, perquè em fotia amb un merder de gent i tot que deia, hòstia, vols dir que m'he de fotre amb aquest berenjenal? Però ho vaig fer i ens ha anat molt bé. Per exemple, va ser un altre moment de dir, vull muntar empresa o vull ser jo i 3 tios més i ens n'anem fent. Que era una opció, i molt correcta. Doncs es va decidir l'altre i ens va bé. Però potser són els dos moments en quals tu penses, però en els dos casos he decidit d'anar endavant. I aquest any hem fet molts canvis, aquí hi ha algú que els coneix bé, els canvis, i estan anant de conya. Per tant, sempre endavant. T'arrepenteixes d'alguna decisió que hagis pres des que vas muntar l'empresa? Hòstia, no sé si queda bé que no me n'en recordi d'això. No me n'en recordo de... A veure, males decisions hauré pres segur, però que hagin marcat molt clarament algun... No recordo res que diguis, hòstia, això ha sigut una cagada. No... Segur que he pres males decisions, coses puntuals que dius, hòstia, això he pogut perdre operacions o clients per decisions concretes, això sí que ens ha passat, però bueno, són coses del negoci.
no són coses que haguis dit, és que vaig prendre aquesta decisió i vam anar al forat. No. Llavors, clar, no hi ha cap decisió que diguis, hòstia, allò, si pogués tornar enrere, ho faria d'una altra forma. Bueno, sí, vaig aprenent cada dia, però res amb suficient pes com per dir, hòstia, allò va ser una errada estratègica important. No. Però bueno, no sé si queda bé, perquè clar, sembla que ho hagi pres tot de puta mare i tampoc és el que estic intentant dir, Bueno, fa uns minuts estaves dient que no eren tot flors i violes, que també tens estrès i tal. Tinc bastant estrès, però clar, l'estrès no és fruit d'una mala decisió, és que, a més, jo m'agrada créixer, em poso en tot, i mira, ahir el director comercial, el Flavio que tenim, em deia, és que jo l'empresa on estava antes, esto no funcionava, perquè, clar, el tio és un venedor, no? I diu, hòstia, jo em fico, jo ho agafo tot. O si es pot fer, es fa. I hi ha empreses que diuen, jo això no ho veig clar, timings no sé què passarà, no ho faig, bueno... Clar, són maneres de veure-ho. Llavors, si t'agrada créixer i agafar-ho tot, també tens més estrès. Si vols viure tranquil, és un altre tema, però clar, jo tinc l'empresa, no la tinc per viure tranquil. Per viure tranquil ja estic el dissabte i el diumenge i el mes d'agost i el Nadal. Entre setmana estem aquí per lo que estem, no? I per tant, és això. Ja t'han fet ofertes per comprar-te? Bueno, alguna cosa hi ha hagut, però no en tinc ganes de moment. Sí, perquè jo crec que... És que... Primer, que m'hauria de quedar jo. I segon, que... Hòstia, tinc 40 anys i... Bueno, de moment tinc ganes de mambo. Sí, joder, que pots fer moltes coses, Sí, i a més ara tinc molt bon equip, estic tranquil... Allà anem. Molt bé. Vale, bueno, si vols, doncs ho podem deixar aquí. Perfecte. I moltes gràcies per venir, per tot el que ens has explicat. Crec que és un gran exemple i, bueno, anirem seguint, a veure què vas fent. Molt bé, doncs a disposar, gràcies a vosaltres i ja sabeu on soc. Gràcies, Josep. Que vagi bé. Gràcies. Adéu.